El Centre de Recerca en Sociolingüística i Comunicació de la UB i el Laboratori SQ Lingüistes Forenses som especialistes en com ens comuniquem i com fem servir les llengües a la societat. Alguns investigadors del CUSC ens especialitzem en la lingüística forense. La lingüística forense? Què és això? No n'havies sentit a parlar? Doncs, si et van els misteris i ets observador o observadora, prepara't, perquè a la sisena festa de la ciència de la UB podràs posar-te a la pell d'un lingüista forense i descobrir de què va. Però si no pots esperar que se celebri i tens ganes de resoldre un cas com ho faria un lingüista forense de veritat, para atenció, perquè et proposem un repte. En un cas d'aparent suïcidi, s'ha trobat una nota a l'ordinador del difunt. Sembla que es tracta de les seves últimes paraules, però realment és així? Va escriure ell aquesta nota de comiat? O algú altre intenta despistar la policia? Per respondre a aquestes preguntes, els agents contacten un lingüista forense. La missió del lingüista forense, és a dir, la teva, és comparar la carta que han trobat a l'ordinador amb altres textos que saben que va escriure el difunt abans de morir. Pausa el vídeo i fixa-t'hi bé. I trobes similituds que indiquin que l'autor dels textos podria ser el mateix? Què et sembla? Podria haver estat escrita per algú altre? Si has arribat a la conclusió que es tracta d'autors diferents, enhorabona! En efecte, l'estil dels dos autors és bastant diferent. T'has fixat en la puntuació? I en l'ús de l'anglès? Has vist diferències en l'espaiat? No, sembla que la víctima no va escriure la carta de l'ordinador. Què? Com ha anat? Has trobat totes les pistes lingüístiques? Ets un futur lingüista forense? T'ha agradat això de resoldre misteris analitzant l'ús que fem de la llengua? Tens ganes de més reptes? Envia'ns els teus comentaris a aquests comptes de Twitter. I, si vols, ens veiem amb nous reptes a la sisena festa de la ciència de la UB.